Benvingudes i benvinguts a aquesta jornada sobre supòsits pràctics de licitació electrònica. Més de 29.000 licitacions amb oferta electrònica publicades i més de 75.000 ofertes electròniques rebudes amb les eines corporatives de presentació electrònica d'ofertes durant l'any 2023. Aquestes són algunes de les dades d'ús de les eines de licitació electrònica que us mostrarem en aquesta sessió, que denoten la importància d'aquestes eines i la importància, per tant, de fer-ne un ús molt correcte. I aquest és el motiu pel qual fem avui aquesta jornada, en la qual parlarem, veurem d'una banda, en aquesta primera part més introductòria, les principals qüestions sobre contractació electrònica tractades pels tribunals de recursos, així com també els darrers pronunciaments del Tribunal Català de Contractes emesos aquest 2024. També parlarem, farem un recordatori de la importància d'estar al dia de les novetats amb impacte en contractació pública en general i contractació pública electrònica en particular, d'aquestes novetats a les quals es dona notícia a través del butlletí de la Junta Consultiva. I per últim, també doncs, comentaixo algunes dades d'ús de la plataforma i de les eines de licita que, com veurem, doncs, mostren la consolidació de l'ús generalitzat d'aquestes eines. Seguidament, a la segona part de la sessió, us presentarem un repàs de les novetats principals incorporades a les eines de licita, com per exemple la integració amb les notificacions electròniques que porteu temps esperant i que és un tema també respecte al qual veurem que el Tribunal Català de Contractes ha emès diverses resolucions darrerament. També un repàs de les properes funcionalitats que incorporarem a les eines, com per exemple el motor de valoració d'ofertes, que és una eina que tindreu en un futur proper a la vostra disposició i que, com veurem, doncs us ajudarà en la tasca de càlcul de les puntuacions obtingudes per les empreses respecte als criteris avaluables per l'aplicació de fórmules. I també en la generació de l'informe d'avaluació de les puntuacions. I per últim, també es farà un repàs d'alguns temes d'interès que volem recordar, com per exemple doncs, la tramitació dels procediments en fases, o també un tema important que està afectant darrerament, que és l'afectació de la recepció de correus electrònics amb les eines de licitació electrònica derivades de la problemàtica que afecta els correus corporatius, els correus gencats, amb alguns servidors de correu. Finalment, farem un recordatori dels canals de suport i de materials d'ajuda. Doncs, bé, com a qüestió també prèvia, recordar-vos que aquesta sessió s'està gravant i que tant els materials com el vídeo estaran disponibles, a més de en el canal de YouTube de l'escola i el web de l'Escola d'Administració Pública, també estarà disponible en uns dies aquí al portal de contractació pública, a l'espai de jornada sobre contractació electrònica específic que tenim, en el qual, doncs, com podem veure, consta material també d'altres sessions, altres temes que portem des de la Secretaria Tècnica de la Junta, com el registre, el RELI, el registre d'empreses licitadores i classificades, la pròpia classificació empresarial, de la qual també hem fet una sessió fa pocs dies, les sessions sobre el registre públic de contractes, i bueno, qui tingui interès pot consultar aquí la documentació d'aquestes sessions, i també de la sessió sobre novetats a la plataforma, la darrera de les quals hem fet fa unes poques setmanes i que també teniu ja disponible en aquest mateix espai. Per part meva, per tant, fent en primer terme un repàs sobre les principals qüestions sobre e-contractació que han tractat els tribunals de recursos. Les hem agrupat per temàtiques i així tindríem d'una banda les qüestions que fan relatives o estan relacionades amb les incidències tècniques, respecte a les quals hem de tenir en compte que quan es produeixin, doncs, com sabeu, tenim un protocol d'actuació que estableix l'avís individual mitjançant correu electrònic a tots els òrgans de contractació que tenen licitacions que es poden veure afectades, és a dir, licitacions en les que finalitza el termini de presentació d'ofertes el dia que es produeix la incidència o que es té programat un acte d'obertura de sobres,
O també de vegades quan es tracta d'incidències que no afecten a tots els àmbits, doncs, en el cas d'òrgans de contractació que estiguin afectats concretament que formin part, millor dit, de l'àmbit que afecta la incidència. També recordar-vos que la plataforma disposa d'un registre d'incidències tècniques que es poder consultar, així com també les empreses. I també recordar-ho, tenir en compte que en cas que es presenti un recurs especial davant el Tribunal Català de Contractes en què s'al·leguin incidències tècniques, els òrgans de contractació heu d'adjuntar un informe tècnic específic sobre aquesta qüestió més tècnica que l'heu de sol·licitar a la Secretaria Tècnica de la Junta. I que aquests informes tècnics que de fet fa l'empresa privada de suport de la plataforma són assumits tant lògicament per la Secretaria Tècnica de la Junta com també pels propis òrgans de contractació i en aquest sentit el Tribunal Català, doncs, com els altres tribunals de recursos, ja ha afirmat que aquests informes tècnics tenen la presumpció de validesa, iuris tantum, de validesa i d'encert, la mateixa que es predica dels informes tècnics que serien de l'administració. Val? Respecte a les incidències tècniques, si fem un repàs de totes les resolucions que han emès els tribunals, una de les qüestions principals que aflora és la importància de no confondre incidències tècniques amb desconeixement del funcionament de les eines o dels requeriments tècnics necessaris per utilitzar-les, val? I aquesta necessitat, diguem, de coneixement, de funcionament i de requeriments de les eines es lliguen els tribunals amb el deure de diligència de les empreses a l'hora de participar en els procediments, específicament ara, ja fa un temps, amb els mitjans electrònics. Val? Aquest deure de diligència els tribunals l'han concretat amb el deure d'actuar amb una antelació suficient per poder presentar en termini, antelació suficient també per poder rebre el suport que en el seu cas es necessiti, també antelació suficient per consultar si cal els materials de suport, per verificar els requeriments tècnics i, en definitiva, per conèixer el funcionament de l'eina. En aquest cas, en aquest sentit, i com veurem seguidament, totes les resolucions emeses pel Tribunal Català de Contractes en el que portem d'any relacionades amb incidències tècniques, en les quals les empreses recurrents al·legaven incidències tècniques, el Tribunal, després d'analitzar les circumstàncies que concorren, en totes elles conclou l'absència d'incidències imputables a l'administració i el que determina és que s'ha produït un incorrecte ús de les eines per part de les empreses, o bé per desconeixement o bé per aquesta manca de diligència que dèiem de no actuar amb prou antelació, val? I que impedeix doncs, rebre el suport necessari i, en definitiva, poder presentar les ofertes en termini. Si tenim en compte o parlem de la qüestió de les incidències tècniques, hem de distingir dos supòsits. El mal funcionament de les plataformes o de les eines que afecten, sempre tenim en compte aquelles que afecten a les darreres hores del termini de presentació d'ofertes d'una licitació. I en aquest cas distingim, com us deia, doncs, aquelles que són reconegudes per l'administració d'aquelles altres que són d'alguna manera degudes o provocades o diguem no imputables a l'administració i imputables a les empreses licitadores, a les seves estacions de treball, als seus requeriments tècnics, etc. En el cas en què sigui reconeguda per l'administració i l'empresa així pugui provar-ho o bé la pròpia administració doncs, ja hagi fet ha activat el protocol a què em referia i hagi inscrit la incidència en el registre, doncs el que procedeix és ampliar el termini de presentació d'ofertes, tant si està vençut com si no està vençut el termini. El que sí que cal tenir en compte, com possiblement ja molt sabeu, que les eines corporatives de la plataforma només permeten ampliar abans d'obrir sobres, val? També tenir en compte respecte a l'ampliació del termini, que pot ser general, si es tracta d'una incidència que ha afectat doncs, a totes les licitacions que finalitzaven en un determinat moment, o bé específica en funció de l'abast de la incidència. Com sabeu, doncs, s'han donat circumstàncies d'incidències que, per exemple, afecten només el registre, per dir alguna cosa, del món local i, per tant, aquestes totes les licitacions de la Generalitat no es veuen afectades, no?, per aquesta incidència. Doncs, per tant, limitada, diguem, aquesta l'ampliació pot tenir diversos
un abast diferent en funció de l'abast de la incidència. En el cas en què sigui una ampliació específica, es pot considerar o aquesta ampliació pot consistir en acceptar una oferta que hagués estat, en altre cas, extemporània, però que per aquest que en aquesta circumstància doncs, es considera que el termini queda ampliat i que, per tant, passa a ser una oferta en termini. En tot cas, les incidències que són reconegudes i per l'administració i diguem provades per l'empresa, lògicament no poden comportar en cap cas que les empreses afectades se les exclogui de les licitacions. I d'altra banda, tindríem el que és majoritàriament incidències que no són d'alguna manera provades per les empreses o que no són degudes a un mal funcionament per part de les eines de l'administració, val? En aquest cas, cal tenir en compte, així ho han dit els tribunals, d'una banda, que l'absència de l'oferta no és esmenable i fins i tot hi ha pronunciaments en què es parla de degradació del servei, és a dir, que no hi ha pròpia una incidència, però que potser el servei funciona una mica més lent del que pot ser habitual i en aquests casos tampoc es considera adequat admetre les ofertes presentades en termini ni permetre esmenar, com deia, una oferta que no s'hagi arribat a presentar. I com deia, doncs això, la impossibilitat d'ampliar els terminis. Aquesta impossibilitat d'ampliar terminis quan les incidències no són degudes a l'administració, sinó que són degudes a l'actuació o a la no actuació de l'empresa, lliga, i així ho fan els tribunals i després també ho veurem, amb el deure de garantir el respecte dels principis d'igualtat de tracte i no discriminació, val? Que imposen, en definitiva, que no es poden fer excepcions ni es poden fer distincions entre empreses. Per tant, en definitiva, tenim aquestes eines, el protocol, el registre d'incidències i aquests informes tècnics que heu de sol·licitar i tenir en compte que quan ens trobem davant d'una possible incidència tècnica hem de mirar si efectivament concorre i aleshores procedeix a ampliar el termini o no concorre i el que hi ha doncs, és una impossibilitat d'ampliar el termini, d'acceptar ofertes extemporànies, de permetre esmenes d'ofertes no presentades, etc., per garantir els principis, com deia, i el que hi ha doncs, és un desconeixement i una actuació no diligent per part de les empreses. Majoritàriament, les resolucions de tribunals en matèria de contractació electrònica fan referència a aquesta temàtica. Moltes són majoritàries. Un altre cas, una altra qüestió que han tractat els tribunals, que també és interessant i important a tenir en compte, és el moment en què es considera presentada l'oferta. I podem trobar resolucions en què es fa referència a que, si bé el registre de l'oferta estava fora de termini, encara que sigui només per segons, tota la documentació estava ja pujada, etc., i aleshores es vol al·legar que realment l'oferta estava presentada perquè estaven tots els documents pujats a l'eina. Doncs és claríssima la jurisprudència, a més no pot ser d'una altra manera, que afirma que el moment en què es considera presentada l'oferta és amb l'apunt de registre d'entrada, amb independència de que estiguin els documents pujats abans, val? I en aquest sentit també bueno, fer dues alertes que també solen tenir relació de vegades amb aquests pronunciaments que hi ha hagut. D'una banda, que les eines corporatives tenen limitacions pel que fa al volum de documents i que això les empreses ho han de saber perquè han de conèixer, com deia abans, els requeriments tècnics i que la manera, diguem, de fer servir les eines amb aquesta limitació doncs, és simplement, en el cas de tenir un document més voluminós, partir-lo i presentar sense cap incidència. I també hi ha la possibilitat, que ja coneixeu i que està prevista en la llei, de presentar les ofertes en dues fases, enviant en primer lloc només l'empremta, sempre dintre de termini, i després pròpiament la documentació, en el cas, per exemple, doncs, que en un moment donat l'eina funcioni més lentament per pujar documents, per exemple, o perquè són molt pesats, etc., doncs les empreses poden fer ús d'aquesta possibilitat, tenint en compte també sempre que ho diu la llei i crec que ja és conegut, que si no s'envien aquestes 24 hores tota la documentació pròpiament dita, les ofertes s'entenen retirades. Una altra qüestió que han tractat els tribunals és el tema dels terminis de presentació d'ofertes. I en aquest sentit, fer-vos el recordatori de que
És convenient fixar-les en minuts i segons, no només en minuts, no només en hores i minuts, lògicament, sinó hores, minuts i segons, per clarificar si els segons del darrer minut estan inclosos o no dintre del termini, perquè quedi meridianament clar en els plecs. També és convenient que la finalització dels terminis es fixi en horari de suport, de manera que doncs, no fixem que acaba el termini de presentació d'ofertes a les 12 de la nit, quan a les darreres hores del termini de presentació ja tenim experiència de saber que són les que les empreses més utilitzen per presentar i en aquest cas, en aquest horari, doncs, no podrien contactar amb el servei de suport. També convenient que el darrer dia del termini de presentació sigui hàbil, tot i que si no ho és, doncs s'ha d'entendre de prorrogat el dia hàbil següent, però també per simplificar i per clarificar i que les empreses tinguin molt clar quin és el termini, doncs sembla més convenient fixar-lo directament en un dia hàbil que no fixar-lo en un inhàbil i després haver-lo de prorrogar, no? També tenir en compte que el darrer dia s'ha de donar sencer per complir amb els terminis mínims legals. I també, per últim, es recomana que el termini de presentació d'ofertes no coincideixi amb horari estival. Aquesta és una mesura per fomentar la concurrència i permetre a les empreses preparar les ofertes en condicions òptimes que es recull en el codi ètic de conducta de la contractació pública. Una altra qüestió important que analitzen els tribunals, el tema de la signatura electrònica. Com sabeu, les eines estan dissenyades perquè només cal amb la signatura del resum s'entén signada tota l'oferta. En tot cas, els plecs en ocasions poden establir doncs, la necessitat de que signin determinats documents. I en tot cas, també, tant la pròpia oferta com qualsevol altre document que incorpori, la manca de signatura, és esmenable. No només la manca de signatura, sinó, per exemple, doncs, en el cas que assenyala aquí, no? D'una UTE que no signa per totes les empreses, o una oferta que signa per una persona que no és apoderada, o una oferta directament no signada, o una oferta signada amb un certificat caducat, o una oferta amb una signatura manuscrita, que és el mateix que pràcticament sense signatura. Tots aquests casos, la signatura sempre s'ha de considerar esmenable. Després veurem una resolució justament del Tribunal Català d'aquest any 2024 que al·ludeix aquesta qüestió. I un altre tema també molt recurrent i molt important és el tema de les notificacions electròniques. Ja us he avançat abans i després la Cecília us explicarà que ara les eines ja estan integrades i que, per tant, directament amb l'actuació que es faci des de l'eina sobre digital ja s'enviarà la notificació per Enòtum, per tant, amb notificació electrònica amb la fefaensa que requereix la normativa. I en aquest sentit, doncs, són bastantes les resolucions, tant del català com dels altres tribunals, que alerten de que ni es poden fer notificacions electròniques per correu ordinari, perquè, com deia, doncs, no, el correu no permet acreditar la fefaensa de la recepció, etc. I tampoc es poden substituir les notificacions electròniques per publicacions al perfil o per servei d'alertes de plataforma, etc. Val? Les notificacions electròniques tenen uns requeriments específics i són aquests els que s'han de complir. Una altra qüestió important que ara potser ja hi ha menys resolucions, és un tema bastant més específic, però a mode de recordatori doncs, comentar-lo, el tema de la paraula clau de desxifrat d'ofertes. Hi ha alguna resolució que determinava la necessitat d'excloure una oferta perquè no havia presentat aquesta paraula clau abans de l'acte d'obertura i en aquest sentit nosaltres vam modificar les guies per a la redacció de plecs i també vam proposar als òrgans de contractació, lògicament, doncs, fer el mateix en els plecs, de manera que si una empresa presenta la paraula clau de xifrat no abans literalment, sinó durant l'acte d'obertura també se la pugui admetre. Val? Una altra qüestió que ha estat també tractada pels tribunals és el tema vinculada també amb la diligència de les empreses, és el tema de què passa quan les empreses perden la paraula clau. Com sabeu, l'eina té aquest fitxer un fitxer d'ajuda que els obliga a descarregar guardant aquesta paraula clau.
I aleshores el Tribunal Català de Contractes doncs, ha afirmat en alguna ocasió que l'empresa no pot pretendre que aquest fitxer d'ajuda doncs, eximeixi del seu deure de diligència de guardar aquesta paraula clau, perquè en un supòsit que va analitzar el tribunal, doncs, l'empresa al·legava que no trobava aquest fitxer d'ajuda i que, per tant, l'eina no havia funcionat correctament perquè aquest fitxer no el trobava, no? Primera, no va poder demostrar que efectivament el fitxer no se l'havia arribat a descarregar i segona, que tampoc, com deia, doncs, eximeix el seu deure de guardar-lo, el fet de que les eines doncs, posin ajudes perquè les empreses els sigui més fàcil la seva feina, no? I, en definitiva, també, per últim, recordar que la manca d'introducció de la paraula clau comporta segur la impossibilitat de valorar el contingut que no es pot desxifrar, però que no necessàriament ha de comportar sempre l'exclusió de les empreses, sinó que depèn aquesta, la necessitat d'excloure o no dependrà de quina part de l'oferta no es pot accedir. Val? Si és una part d'oferta que simplement es pot valorar amb un zero perquè no es pot accedir, per tant no es pot valorar, però es pot continuar, doncs no serà necessari excloure l'empresa. Un altre tema és el tema de la proposició única. Sabeu que les eines corporatives de la plataforma no permeten presentar dues ofertes a la mateixa empresa. I en aquest cas, si les empreses s'equivoquen en la presentació de l'oferta i sempre que estiguin dintre del termini, com que l'eina no permet retirar l'oferta, el que poden fer, perdó, ho he dit al revés, el que no permet l'eina és retirar una oferta i presentar-ne una de nova. Un cop una oferta presentada no es pot retirar, però sí permet presentar una segona. Val? Aleshores, la solució, si es vol retirar una oferta perquè hi ha hagut un error, és justament presentar una segona. Això sí, i és el que els tribunals han afirmat, tant el català com altres, això sí, deia, informant també de manera fefaent a l'òrgan de contractació de que és aquesta segona oferta presentada la que presenten i la que volen que substitueixi la primera. Val? Això amb la finalitat de que no es vulneri el principi de proposició única i la prohibició de presentar ofertes simultànies per part de les empreses. I una altra qüestió també important per finalitzar aquest repàs és el tema de la necessària inalterabilitat de les ofertes. Val? Això comporta, les ofertes no es poden modificar, com sabeu, un cop han estat presentades. Aleshores, això comporta doncs, que no es puguin admetre ofertes que incorporin enllaços o presentades per WeTransfer o Google Docs, etc., sistemes, diguem, d'accés a informació que no queda guardada i custodiada en la caixa forta de les eines corporatives. D'altra banda, passant a fer el repàs de les resolucions sobre contractació que ha fet el Tribunal en aquest 2024, tenim aquestes primeres, totes elles fan referència al que comentàvem, no? La impossibilitat de fer notificacions electròniques amb correu ordinari. Veiem aquí la primera, és un mitjà que no participa en les notes característiques de notificació electrònica. No confondre que la disposició addicional quinzena de la Llei de Contractes fa referència a la notificació electrònica mitjançant correu electrònic i també compareixença, val? Són els dos sistemes de notificació electrònica que existeixen. A la Generalitat, a Catalunya, hi ha l'Enòtum, com sabem, que és un sistema de compareixença. Per tant, el fet de que la disposició addicional quinzena faci referència al correu electrònic no ens ha de portar a pensar que el correu electrònic és un mitjà adequat per fer notificacions. Està fent referència als sistemes de notificació electrònica, com per exemple que té l'Estat, que sí que funciona a través d'una adreça de correu electrònic que les empreses designen a efectes de notificació electrònica, però, insisteixo, és un sistema diferent. I tampoc confondre amb el correu electrònic que ens han de donar amb l'Enòtum per enviar els avisos, que també és una altra qüestió. La notificació electrònica amb l'Enòtum, com sabeu, funciona amb compareixença i, per tant, l'empresa ha d'entrar en el seu espai d'Enòtum a llegir, a rebre aquesta notificació. Veiem aquesta altra, la 136, que parla de la publicació en el perfil. Us deia abans també publicació perfil, alertes, aquest tipus de qüestions no substitueixen
en cap cas la deguda notificació. I aquesta 202, que és especialment interessant, perquè fixeu-vos que fa referència que el correu electrònic ordinari no és un mitjà adequat per fer notificacions electròniques, fins i tot en el cas del cas que enjudiciava el tribunal en aquesta resolució, que d'acord amb el plec, es deia el propi plec que les notificacions es realitzarien d'acord amb una guia d'ús i que les empreses havien de declarar una adreça de correu electrònic com a mitjà preferent per rebre les notificacions. Val? Per tant, era el propi plec el que portava, diguem, error i fins i tot en aquests casos el tribunal recorda que en cap cas la notificació electrònica es pot fer per mitjà de correu. Totes aquestes altres resolucions emeses el 2024 fan referència a les qüestions relatives, relacionades o vinculades amb incidències tècniques. I bueno, totes, com veiem, doncs, apunten al que ja hem comentat en el repàs, la necessitat de que s'acrediti suficientment i degudament per part de les empreses que realment hi ha hagut aquest funcionament incorrecte, aquesta incidència imputable a l'administració o a les eines de l'administració. I molt vinculat, veieu totes elles, a aquest deure de diligència i a la imputabilitat a les pròpies empreses, doncs, o bé de la pròpia incidència, o bé del desconeixement, o bé de la manca d'antelació per rebre ajuda, etcètera. I veiem en l'última, la 216/2024, que fa referència a una oferta extemporània i aquí apunta també la qüestió que comentàvem abans de quin és el moment en què es considera presentar una oferta i el propi tribunal, això és literal, diu oferta extemporània independentment que la càrrega de la documentació s'hagués fet abans de la finalització del termini estipulat per la presentació. És el supòsit que comentava abans. L'empresa alega que ha pujat tota la documentació tot i que l'apunt de registre d'entrada sigui extemporani i pretén que l'oferta sigui admesa malgrat el registre és extemporani. Com sabem, el registre és el que determina el moment de la presentació i és el que s'ha de tenir en compte a efectes de determinar l'extemporaneïtat o no. I l'altre bloc de resolucions del Tribunal Català emeses aquest 2024 sobre temes de contractació fa referència a diverses qüestions. Aquesta de la 31 fa referència a la qüestió que hem comentat del caràcter esmenable de la signatura. Fins i tot, fixeu-vos, en aquesta licitació es contemplava l'exclusió per manca de signatura i en aquest cas també el tribunal diu que la signatura és esmenable en tot cas i que, per tant, no procedeix aquesta previsió i que s'ha de permetre l'esmena, no? S'ha de donar el termini d'esmena. Després, la 43 fa referència a la no necessitat de fer acte públic d'obertura dels sobres que contenen l'oferta econòmica i els criteris avaluables automàticament. Vinculat, aquesta és una qüestió que també comentem en cada sessió, però que encara en ocasions ens continuen arribant dubtes en aquest sentit. El motiu és que utilitzant el procediment electrònic doncs ja queda garantida la integritat, el secret de les proposicions, etc. i per tant ja no és necessari fer aquest acte públic. I aquesta resolució, he afegit també aquesta, perquè quedi constància d'aquesta part final, d'aquesta de la 43, fa aquest punt interessant en el sentit de que es notifiqui l'acte de les sessions a les persones interessades el més aviat possible, com a mitjà, diguem, de garantia, de transparència, de publicitat i d'actuació diligent i íntegra per part de l'òrgan de contractació, val? Com a bona pràctica, el propi tribunal ho assenyala. I, per últim, aquesta resolució, la 94, és interessant, fa referència a totes les funcionalitats i les garanties de les eines, atès que en aquest supòsit específic, doncs, bueno, l'empresa contractista, l'empresa licitadora, perdó, recurrent, doncs, al·legava que algun document no estava assignat, que com podia tenir constància de que no s'havia accedit a la documentació abans, etc. Feia tota una sèrie de... plantejava determinades qüestions sobre les eines i el tribunal fa un repàs de les funcionalitats.
D'altra banda, us volíem, com ja us havia avançat també abans, fer el recordatori de que teniu a la vostra disposició el butlletí de la Junta Consultiva de Contractació, al qual podeu accedir aquí a través d'aquest espai de la Junta del Portal de Contractació Pública. És un butlletí interessant perquè pugueu estar al dia de les novetats en contractació pública en general i electrònica en particular. Doncs, tant de les resolucions del Tribunal com les que acabem de repassar, com de sentències del Tribunal de Justícia, les novetats normatives en contractació pública també es van donant de tant en tant, informes aprovats per la Junta. És un butlletí força tècnic i bastant específic, que no es rep a diari, sinó que es rep únicament quan hi ha aquestes novetats. També donem notícia de que actualitzem les guies per la redacció de plecs, alguns comunicats sobre les eines de contractació que anem emetent, que després també us els trobeu a l'eina de gestió de la plataforma. Doncs, en aquest apartat que veieu, que és l'apartat de la Junta del Portal de Contractació, veiem aquí el butlletí. En el butlletí, a part de poder-vos subscriure, com deia abans, per rebre al correu aquestes novetats a mesura que es vagin produint, també podeu cercar notícies anteriors per veure, per exemple, doncs, el resum d'una sentència del Tribunal de Justícia que s'ha publicat o les afectacions que va comportar una determinada norma a la Llei de Contractes o els comunicats aquests a la Secretaria, etc. Teniu un cercador i podeu consultar doncs, el repositori de totes les notícies que anem fent. I per finalitzar aquesta introducció de la jornada, com ja us havia avançat, us presentem alguns indicadors d'ús de la plataforma i de les eines de licita que s'integren, que donen una imatge fidel doncs, de la rellevància, com deia, no, d'aquestes eines i de l'impacte del seu ús. Veiem aquí el resum global de l'activitat de 2024 a dades a maig de 2024, comparant aquests valors amb els de 2023, que són els de la línia vermella, i veiem un increment del nombre de publicacions clarament respecte de l'any anterior. Els mesos d'abril i de maig es van superar les 10.000 publicacions, i en concret el mes d'abril es van fer 10.469, que és un rècord històric de publicacions. Pel que fa al nombre de persones que accedeixen diàriament a la plataforma, veiem també un increment respecte a les dades de 2023 i veiem també, novament, com en anys anteriors, un augment durant els mesos de gener i febrer que creiem que pot atribuir-se a l'explotació d'informació per algun sistema robotitzat, val? Però veiem, en tot cas, que ens mantenim en dades similars als anys anteriors o per sobre. I pel que fa al nombre de persones subscrites a les licitacions de la plataforma, doncs s'ha anat incrementant respecte a l'any anterior i en el mes de maig es va situar en 8.114 persones subscrites al servei diari de novetats de la plataforma, que també és un altre rècord històric d'aquesta dada. Veiem els òrgans de contractació amb perfil residenciat a la plataforma, i veiem, no, que a 31 de maig de 2024 parlem de més de 2.000 òrgans de contractació que tenen el seu perfil. I, per últim, si veiem les dades d'ús específicament de les eines de licitació electrònica, veiem també, en general, un increment respecte a l'any anterior en l'ús de licitacions amb sobre digital. També veiem aquí amb oferta telemàtica. I pel que fa en general al volum de licitacions amb mitjans electrònics, amb una o amb altra eina, en el gràfic de la dreta veiem el percentatge d'expedients amb oferta electrònica i veiem que hi ha una consolidació de l'ús generalitzat que se situa actualment ja en el 96-97%. Pensem que aquestes dades d'activitat es tradueixen en més de 9.000 ofertes rebudes amb l'eina d'oferta telemàtica i més de 22.600 ofertes rebudes amb sobre digital en el que portem 2024 i, com us deia a l'inici de la sessió, un total de més de 75.000 ofertes electròniques rebudes amb les eines corporatives l'any 2023 si sumem les presentades amb oferta telemàtica i amb sobre digital. Per tant, parlem d'eines amb un ús molt intensiu
per part de moltes persones, amb molts documents, dades i actuacions, i a més que duen a terme tant persones per part de l'administració i del seu sector públic com també per part de les empreses. A més, sobre una activitat amb tanta transcendència com és la contractació pública, no? I sabem el volum en relació amb el PIB que mou aquesta activitat de l'administració, de manera que és importantíssim el seu coneixement i la correcta utilització d'aquestes eines. I aquest, com deia, doncs és el motiu pel qual ens trobem avui aquí en aquesta jornada. Sense més per part meva, més que agrair l'atenció i l'interès, i recordant-vos, això sí, que les preguntes que vulgueu traslladar les heu de plantejar a l'apartat específic de preguntes i respostes que veureu disponible en pantalla i que totes les preguntes les respondrem a la darrera part de la sessió. Dono la paraula a la Cecília Frers, que és la responsable de les eines de l'ICITA de la Secretaria Tècnica de la Junta Consultiva, per passar a veure en profunditat doncs, les novetats principals incorporades a les eines, així com les previstes pels propers mesos i altres temes d'interès. Bon dia, moltes gràcies a tots per la vostra assistència i bé, i jo ja començo la meva part de la presentació. Com us comentava abans, la Gemma, parlaré sobretot de les novetats incorporades a les eines de licitació electrònica corporativa. Vale? Després parlaré una mica de les properes funcionalitats, o sigui, les funcionalitats que volem incorporar en un futur proper. I després una part de temes d'interès, on volem comentar d'una banda algunes funcionalitats que ja estan en ús a les eines de licitació electrònica des de fa alguns mesos, però que veiem que el seu ús no és gaire extens o no s'utilitzen gaire, o d'altra banda que generen encara molts dubtes i moltes preguntes sobre el seu funcionament i llavors voldríem fer una mica de repàs de com funcionen totes aquestes funcionalitats de les eines i recordatori del seu ús i de per què estan disponibles. Alhora, com també comentar-vos alguns temes d'interès que tenim dins de les eines, així com algunes incidències que s'han produït darrerament que també us volem explicar i aclarir. I per finalitzar la sessió ja us faríem un recordatori dels canals de suport i els materials d'ajuda que teniu dins de les eines de licitació electrònica. Aleshores, per començar ja a introduir-vos i a parlar de les novetats de les eines de licitació electrònica, us volia també fer un recordatori que dins de l'apartat del gestor de publicacions teniu una finestra emergent que apareix cada vegada que accediu a l'eina on podeu visualitzar les darreres novetats incorporades tant a la plataforma com a les eines de licitació electrònica. Ja tindreu un document amb les novetats on s'explica el funcionament i les últimes novetats que s'incorporen a cada versió de l'eina. Allà teniu aquest document. D'altra banda, si accediu també a la icona de la campana, veureu que podeu visualitzar avisos no vigents, així com teniu també la icona de l'interrogant, que és per accedir als materials d'ajuda. Vale? Això també us ho recordarem al final de la sessió, però volia recordar-vos que les novetats les teniu disponibles aquí, tan bon punt accediu a l'eina, us apareix la finestra emergent amb l'últim document de novetats. Vale? Llavors ja, sense més dilació, entrem a les últimes novetats que tenim a dins de l'eina. Bé, com us comentava abans, la Gemma, una de les novetats que incorporem és la integració amb les notificacions electròniques, que és una funcionalitat que portàvem temps esperant i desitjant i que ens facilitarà la feina a tots i crec que serà molt productiva, no? Aleshores, com funciona aquesta integració? Bé, d'una banda, recordar-vos que fins ara s'havia de fer la notificació de forma paral·lela a l'inici del requeriment. Doncs això ja no caldrà, es pot fer tot des del mateix lloc, amb un únic espai i amb un únic clic. Doncs quan obrim ja un requeriment ja es podrà fer la notificació alhora i no caldrà fer els dos passos en paral·lel. Podem fer tot des de la mateixa pantalla.
Com funcionen aquestes notificacions integrades a les eines de licita? Doncs des de l'apartat de gestió de licitadors obrim un requeriment. Obrim un requeriment i seleccionem a quina empresa volem fer-li aquest requeriment de documentació. Aleshores, una vegada que hem ja seleccionat l'empresa a la qual li volem fer el requeriment, ens apareix una pantalla on podem seleccionar el correu electrònic al qual volem incorporar efectes de la notificació o, si cliquem aquest signe més amb color negre, també afegir si volem fer l'avís telefònic de la notificació o no. En aquest punt us volia fer un aclariment i és que les dades que apareixen aquí a l'eina són les dades que ja ha posat l'empresa licitadora en el moment de fer la inscripció, tant pel que fa als correus o persones de contacte com als telèfons, d'acord? Llavors, aquestes dades són les que ha posat l'empresa en el formulari d'inscripció i no les podem modificar. El que podem fer és afegir un correu més a efectes de notificació o posar el flag per si volem fer l'avís telefònic, però no es poden modificar les dades que ja ens ha proporcionat l'empresa en el moment de fer la inscripció, d'acord? O sigui, són les dades que ja ens ha dit l'empresa licitadora que volia fer constar a l'eina, d'acord? Aleshores, ja tenim seleccionada l'empresa licitadora a la qual volem fer el requeriment i hem emplenat les dades d'aquesta empresa. Passem aleshores a emplenar les dades del requeriment que volem fer, no? Doncs el tipus de requeriment, el títol, una breu descripció del que demanarem, el termini, d'acord? I anem emplenant les dades dins de l'eina. També seleccionem quin document volem enviar a l'empresa licitadora i emplenem les dades necessàries per fer la notificació. Els dies de recordatori, els dies d'expiració i el tipus d'accés per defecte, d'acord? Que podem seleccionar entre paraula de pas o certificat. I després, finalment, hem de marcar aquests checks, no? El que volem enviar una notificació electrònica i també si volem enviar un correu electrònic alhora, d'acord? I fem enviar petició i ja tindríem la notificació enviada. Aleshores, dins de l'eina, una vegada enviada la notificació, ens apareix aquesta taula amb l'estat de requeriments, on podem veure l'estat en què està, les dates en què s'ha enviat, el termini de presentació i tot això. Amb aquest botó que es veu en unes fletxes circulars es pot actualitzar l'estat de la notificació que el que fa és comprovar amb el mòdul de funcions comunes quin estat està la notificació. I d'altra banda, també a la part inferior teniu la possibilitat d'accedir a la notificació electrònica, que això el que fa és accedir a l'espai de funcions comunes per veure l'estat de la notificació. Si veiem amb la pantalla següent, veiem com es veu una notificació des de l'espai de funcions comunes. Aquí tenim les mateixes dades que hem introduït a la part d'e-licita, de les eines de licitació electrònica, els dies d'expiració, els recordatoris, el tipus d'accés per defecte i també veurem que podem revisar els documents adjunts, els documents que volem notificar, si hem posat algun annex, tot això ho podem comprovar des de l'apartat de funcions comunes. I si tornem a la visualització de les eines de licitació electrònica, o sigui, una vegada ja hem fet la notificació, ja hem enviat el requeriment, podem també, des de les mateixes eines d'e-licita, doncs, veure les evidències, tant de la notificació dipositada com d'acceptada o rebutjada i el justificant. Us volíem fer recordatori que aquestes dues evidències
Primera són fitxers XML, però el justificant sí que és un fitxer en format PDF que és més entenedor i més llegible i és fàcilment es pot veure tots els passos que ha fet l'empresa per accedir a la notificació. I això també ho trobareu dins de gestió de licitadors, a la part inferior de tot, ho tindreu tot allà també per poder consultar i descarregar i arxivar on correspon. D'acord? I en relació al tema de les notificacions, us volia fer algun aclariment perquè hem rebut consultes al respecte sobre el termini que s'ha de tenir en compte les notificacions. Com sabeu, hi ha una diferència en quant als terminis en funció de si s'ha fet si s'ha publicat el document a notificar dins de la plataforma, si s'ha fet públic i s'ha publicat o no, no? Tal com estableix la disposició addicional 15ena de la Llei de Contractes de la Llei de Contractes i que també ho teniu recollit a la guia de plecs de la Junta, doncs si s'ha fet la publicitat dins de la plataforma, els terminis compten des del moment en què es publica i s'envia la notificació. Ara, si aquest document no s'ha publicat a la plataforma, els terminis compten des de que l'empresa accedeix a la notificació. I aquí és on es genera una mica com de confusió, de dubte de com han de comptar-se aquests terminis, no? Perquè d'una banda tenim els terminis efectes de la notificació, que serien aquests 10 dies que ens venen marcats per defecte dins de l'eina, vale? Amb els dies de recordatori, però d'altra banda també tenim els terminis que hem de comptar per fer el requeriment i que variarà en funció de quin document estem requerint en cada cas. Aleshores, clar, hem de tenir en compte aquests dos terminis. Hem rebut consultes des de vostres a la Secretaria Tècnica de la Junta i el que nosaltres proposem, la nostra proposta de solució seria, en el cas que, sempre parlant, no? En el cas de que no s'hagi fet la publicitat a plataforma, no? I que hem de comptar els terminis des del moment en què l'empresa accedeix a la notificació. Com que no sabem en quin moment es produirà aquest accés per part de l'empresa a la notificació, doncs hem de començar marcant el termini màxim, és a dir, els 10 dies de la notificació més els dies necessaris per fer el requeriment que toqui. Posem el màxim de dies possibles, comptant, per exemple, que fos una esmena, posaríem 10 dies de notificació més 3 dies per fer l'esmena, seria un exemple, posaríem 13 dies, 13 dies en total, però després sí que hem d'estar una mica atents, no? I anar comprovant en quin moment es produeix aquest accés real a la notificació i veure en qui, com que tenim dins de les eines també tenim tot el seguiment, no? I podem anar visualitzant en quin moment es fa l'accés i en quin moment s'accepta la notificació i tot això, i tenim totes les evidències, podem anar comprovant en quin moment realment es produeix aquest accés a la notificació i podem ja comptar el termini real i aleshores modificaríem aquí aquesta data i hora fi de termini per poder donar el termini que correspongui en funció de en quin moment ha accedit l'empresa en aquesta notificació. D'acord? Això és el que us volíem fer una mica de recordatori i d'èmfasi en quant als terminis dins de les notificacions. Aleshores, passaríem ja a una altra de les novetats que hem incorporat recentment a les eines de licitació electrònica. Seria el cas de la possibilitat d'utilitzar les eines de licitació electrònica sense publicació a plataforma. És a dir, la creació d'expedients directament a les eines de licita per poder fer les eines, per poder fer ús de les eines de licitació electrònica sense que l'expedient sigui publicat a la plataforma. Això seria sobretot per a aquells procediments que no estan subjectes a publicitat, com seria el cas d'algun contracte menor o de determinats basats en acord marc. Aleshores, si nosaltres volem tramitar aquests expedients sense haver de fer la publicitat a plataforma, doncs tenim la possibilitat d'utilitzar les eines de licitació electrònica amb totes les garanties que comporten i sense fer la publicitat a la plataforma. D'acord? Aquesta funcionalitat es configura a nivell d'òrgan, vale?
I llavors, si ho voleu fer servir, hauríeu de fer una petició mitjançant un tiquet al seu TIC. Aleshores, feu la petició per tenir-ho vosaltres disponible dins del vostre òrgan i veureu que això ja ho tindreu activat per poder fer-ne ús. Vale? I, com us deia, és això, la possibilitat de poder fer ús de les eines de licitació electrònica sense haver de publicar l'expedient a plataforma. Vale? Llavors, això seria accedint a la plataforma, d'acord? Espereu que us activo el vídeo. Aquí. Accedim a la plataforma i veiem que tenim aquí en el menú lateral l'alta d'oferta. Vale? I aquí ens passem ja directament a les eines d'Elicita i anem emplenant les dades que ens demana, que són unes dades mínimes per poder fer res, un contracte menor. Anem emplenant les dades que necessitem, el tipus de presentació que podem, que en aquest cas seria telemàtica, el termini per poder presentar les ofertes i la data de publicació, que seria el moment a partir del qual, o sigui, no hi ha una publicació real, però seria el moment a partir del qual les empreses ja poden presentar les seves ofertes. Desem les dades i passem a la pantalla següent, on ja podem emplenar la documentació que volem que ens presentin. Hem de clicar al botó editar per poder modificar-ho el que hi ha per defecte, que és un document obligatori, i les dates d'obertura, que com sempre podem seleccionar la data o a partir de la finalització del termini. I aquí podem afegir els correus als quals volem que ens enviïn els avisos. I després, en aquest últim botó que hem vist, és per poder obtenir l'enllaç per enviar a les empreses i que ens puguin presentar les ofertes. D'acord? Amb aquest últim botó que hem vist, que és copiar l'enllaç de presentació d'ofertes, obtenim un enllaç que és el que hem d'enviar per correu electrònic a les empreses que volem convidar a participar en el nostre procediment. D'acord? Aleshores, si copiem aquest enllaç i l'enviem, què veurien les empreses licitadores? Doncs amb aquest enllaç accedirien aquí, que és el formulari d'inscripció que hi ha a qualsevol licitació. O sigui, seria com si des d'un anunci a la plataforma cliquessin al presentar oferta, doncs anirien a parar a un espai similar, que és el formulari d'inscripció per començar a fer la preparació i presentació de l'oferta. D'acord? Doncs bé, com us comentava, aquesta funcionalitat ja la teniu disponible a plataforma i properament el que tindrem també serà la integració des de GEC cap a les eines d'Elicita per poder fer ús d'aquesta funcionalitat també des de GEC sense necessitat de passar per plataforma. I a GEC ho tindrem específicament per als contractes menors. És a dir, quan comencem a tramitar un contracte menor des de GEC, tindrem la possibilitat d'utilitzar les eines de licitació electrònica i aleshores, si marquem l'oferta telemàtica com a eina de licitació electrònica, doncs se'ns apareixeran tota una sèrie de camps nous per emplenar, per poder posar aquestes dades necessàries per fer la configuració i ja tindrem directament la integració amb les eines il·lícites i ja anirem a parlar a les mateixes pantalles que us ensenyava abans. Aleshores, com es veu això dins de GEC? Com us deia, estem en la tramitació d'un contracte menor, anem emplenant les dades i en el moment que posem que l'oferta electrònica es faria amb oferta telemàtica, ens apareixen les camps de dates per posar la data límit de recepció d'ofertes i la data d'activació i ens apareixeran a la part superior de l'expedient, quan fem desar, doncs totes aquests nous botons per poder accedir a aquesta configuració de les eines d'Elicita. I si cliquem oferta telemàtica, s'enviaria tota la informació cap a l'aplicació d'Elicita i aleshores podríem accedir a la part d'Elicita per veure. Si anem a la part d'Elicita, veiem el que hem vist abans a la diapositiva amb el vídeo, però en aquest cas ja estarien totes les dades preemplenades amb la informació que ha viatjat des del GEC. Llavors ja veuríem tot el que hem posat en l'expedient del GEC, doncs que es reflecteix aquí a la part d'Elicita.
Si no trobem aquest enllaç, sempre podríem anar a la part genèrica de sobre digital, accedir al llistat d'expedients, buscar el nostre expedient i veiem que ens apareix en aquest expedient una nova icona. Això es veu millor a la pantalla següent. Aquesta nova icona que és configuració de licitació electrònica, que quan la cliquem ens porta també un altre cop en aquesta pantalla per poder emplenar totes les dades necessàries per fer aquesta configuració mínima. D'acord? Aquí tenim les mateixes pestanyes que hem vist abans, no? Les dades bàsiques, els documents, les dades d'obertura i altres per poder afegir els correus on volem que ens avisin de les novetats dins de l'expedient. I sempre el botó per copiar l'enllaç de presentació d'ofertes. I una vegada hem finalitzat tota aquesta part de configuració i ja hem enviat l'enllaç a les empreses a les quals voleu convidar, si tornem a la part de GEC, tindrem un botó per poder recuperar les ofertes presentades, que si el cliquem, veiem totes les dades de les empreses que han presentat oferta per aquell expedient i amb el botó següent també tindríem el de descarregar la documentació de les ofertes, que no és una descàrrega simultània, sinó que de vegades pot trigar una mica i ens apareix un avís dient que aquesta acció pot trigar una mica i que ho tindrem abans de 24 hores. D'acord? Llavors, ens apareix aquest avís i podem recuperar la documentació de les ofertes. Aquí veiem també que podem, això seria una vegada ja tenim les ofertes, per poder descarregar el CIP amb tota la documentació, i aquí també veuríem que també ho tenim disponible dins de l'arbre de tramitació del GEC. Ho podem fer ja des de la bus, diguéssim, des del mateix expedient, si accedim a la tasca vigent a la bústia, o si no també des de l'arbre de tramitació també tindríem el botó per descarregar ofertes i ho podem fer des d'allà. I les ofertes també es veurien reflectides aquí en l'arbre, al seu lloc corresponent. Vale. Això pel que fa a la possibilitat d'utilitzar les eines de licitació electrònica sense publicar la plataforma. Una altra de les novetats que hem incorporat recentment a les eines de licita és aquest botó per descarregar ofertes. És a dir, fins ara la descàrrega d'ofertes s'havia d'anar fent empresa per empresa. En aquest botó el que podríem fer és descarregar totes les ofertes alhora i guardar-les al nostre repositori local. D'acord? Aquest botó el tenim disponible aquí des de la visualització amb la taula de les ofertes rebudes. Tindríem aquí el botó de descarregar ofertes i també a l'espai d'obertura tindríem també, quan estem ja dins d'un sobre fent l'obertura, doncs també tindríem aquest botó per poder descarregar les ofertes. I què ens genera aquest botó un cop el cliquem? Doncs ens genera un zip on, que si l'obrim, tindrem tota la documentació de les ofertes de totes les empreses que han presentat oferta. Ho tindríem tot aquí en format zip. D'acord? I això seria el que fa a totes les novetats que tenim ja disponibles dins de les eines. Ara passaríem a parlar a les properes funcionalitats, les que tindreu en un futur a les eines, les que tindreu disponibles ja properament en els propers mesos. Com us ha comentat la Gemma, estem treballant amb un motor per a la valoració d'ofertes. D'acord? És una de les novetats amb les quals estem treballant. Us volem també fer l'aclariment de que estem en un moment incipient d'aquesta definició, estem treballant amb la definició de la funcionalitat, encara està molt incipient, però creiem que és un tema molt, molt interessant i que pot resultar molt útil i per això us volem avançar una mica com serà i aquest funcionament. Però també fent-vos l'aclariment de que us posarem unes imatges que encara són de l'espai de proves, que són qüestions que poden variar i que es poden modificar i que aquestes imatges de moment són molt, diguéssim,
provisionals, no són definitives de com funcionarà l'eina ni de com serà l'aspecte de l'eina finalment, d'acord? Però aclarir-vos una mica doncs, això i també explicar-vos una mica la idea de com funcionarà aquest motor de valoració d'ofertes. El plantejament que es fa és que es faria una valoració dels criteris que es poden valorar mitjançant fórmules de forma automàtica dins de l'eina i els criteris que estan subjectes a judicis de valor es faria una introducció manual per part de les persones usuàries. Amb aquests dos criteris, l'eina aplicaria les fórmules en el cas de càlcul dels criteris automàtics i després ajuntaria els dos criteris i faria un informe de puntuació de les ofertes on es veuria la puntuació de cada oferta de forma detallada per cadascun dels criteris d'adjudicació. I també s'inclourà la possibilitat de que l'eina detecti de forma automàtica si alguna oferta incorre presumptament amb valors anormalment baixos i llavors permetre que l'eina faci aquest càlcul de forma automàtica i en aquests casos doncs, es pugui fer un requeriment a l'empresa per veure si pot justificar aquesta anormalitat detectada i que tot quedi recollit dins de les eines de l'ICITA. Com us deia, aquesta funcionalitat estem treballant actualment i està molt incipient i la idea seria fer un desplegament esglaonat i començar fent un pilotatge. Per tant, encara no us podem dir en quin moment estarà disponible, però sí que us volem avançar que és el que estem treballant actualment i que ho tindreu disponible en un futur proper. D'acord? Aleshores, el que us podem ensenyar de moment d'algunes imatges que, com us deia abans, de moment són provisionals i no s'han de prendre al peu de la lletra, sinó que poden variar. Seria que en el moment de configurar, quan estic jo configurant la meva licitació electrònica, ens apareixerien uns checks per seleccionar si volem utilitzar el motor de validació d'ofertes i si volem que l'eina també ens faci aquest càlcul automàtic de les ofertes que podrien estar incurses en anormalitat. Aleshores, si marquem aquests checks és quan podríem fer ús d'aquestes eines. D'acord? Seria aquí dins de la configuració. A més dels sobres i els custodis, tindríem una nova pestanya amb el motor de valoració d'ofertes, que és el que ens permetria doncs, començar amb la configuració de com volem que aquest motor apliqui les fórmules. Aleshores, comencem marcant aquests dos checks, no? De que volem utilitzar el motor i fer el càlcul de la normalitat. I aleshores, se'ns obririen finestres emergents per poder configurar, no, l'aplicació d'aquestes fórmules. El primer que hem d'emplenar són els criteris, però tenint en compte que els criteris són els que venen predefinits des de la plataforma, són els criteris que hem introduït a la plataforma. Aleshores, aquestes dades es xuclaran des de la plataforma i seran les que trobarem aquí preemplenades i podrem acabar de preemplenar. I després també podrem seleccionar quina fórmula volem utilitzar a cada cas i configurar els paràmetres i els valors que s'han d'aplicar en aquesta fórmula. La idea seria començar amb algunes fórmules poques i les d'ús més freqüents, però aquest, diguéssim, repositori de fórmules s'aniria farcint al llarg del temps i s'anirien afegint més fórmules en properes versions i s'aniria ampliant de forma progressiva aquest repositori de fórmules disponibles. I com ho veuria l'empresa licitadora? Doncs l'empresa licitadora apareixeria un nou apartat a l'hora de preparar la seva oferta, que seria un camp de text on haurien de posar l'import de l'oferta o els valors que se li demanen o el que sigui que haguem configurat nosaltres al motor de valoració. Aleshores, les empreses licitadores emplenarien aquest camp dins de la preparació de la seva oferta i tal com funciona amb els documents que s'envien
amb les eines de licitació electrònica. Aquest camp també quedaria xifrat des del navegador de l'empresa licitadora i quedaria xifrat i es podria desxifrar amb la paraula clau que introdueixi l'empresa quan li sigui requerida. I també quedaria recollit en el resum de l'oferta l'empremta electrònica d'aquest xifrat d'aquest camp de text. I aleshores després, a la part d'obertura i de gestió de licitadors, què veuríem? Doncs veuríem que hi ha una nova pestanya amb el motor de valoració d'ofertes on podríem doncs, realment aplicar no, aquestes fórmules que ens ofereix el motor. Apareixerien diferents pestanyes i aquí us hem posat com a exemple doncs, aquesta per veure el càlcul de quan una empresa està incursa en presumptament en anormalitats, en preus anormalment baixos. No? Doncs seria mode d'exemple veure això. I com veiem aquí, doncs, si veiem que tenim aquest cas, a la part inferior doncs, li podríeu fer el requeriment no? Perquè justifiqui aquesta anormalitat i quedaria tot dins de la mateixa pantalla. Doncs, tindríem no? el càlcul i després el requeriment i la justificació que ens aporti l'empresa. I com us deia abans, també tot això generarà un informe amb les puntuacions de les ofertes, que aquí us posem com un petit exemple de com seria aquest informe, sempre signat per les eines de licitació electrònica, no? I llavors seria un informe on hi hauria la puntuació de cada oferta amb el detall de cadascun dels criteris. Això seria un exemple d'un informe. Una altra de les funcionalitats que tindrem properament és la possibilitat de poder fer que el sobre A sigui comú per a tots els lots. Si recordeu, aquesta era la configuració que teníem inicialment a sobre digital abans de fer la transformació amb la nova plataforma. Teníem el sobre A que era comú per a tots els lots. Després es va canviar perquè es veia que no sempre resultava adequat aquest sobre A comú per a tots els lots i ara és un sobre A per cada lot. Però també hem rebut peticions i hem vist que hi ha alguns casos en què potser si hi ha molts lots o encara que no hi hagi molts lots, hi ha moltes empreses que participen a la licitació. I també veiem que el que demanem en aquest sobre A és igual per a tots els lots i no hi ha cap diferència ni cap modificació. Es pot utilitzar la mateixa documentació per a tots els lots, doncs seria aquest cas en què podríem utilitzar un sobre A comú per a tots els lots. Aleshores, a l'hora de configurar la licitació electrònica, tindríem també aquest check per seleccionar si volem que el sobre A sigui comú per a tots els lots i si el marquem, ens apareixeria un avís informant-nos de que és comú per a tot el sobre A és comú per a tots els lots i cal configurar-lo només en el primer lot. Configurem quina documentació volem que ens aportin el sobre A en un dels lots i això ja s'aplicaria per a tots els lots. I com veurien aquest sobre A comú per a tots els lots les empreses licitadores? Doncs ho veurien a l'hora de, en el moment de presentar l'oferta, veurien que el sobre A estaria aquí dalt com si fos un lot més. Estaria aquí com una pestanya, com si fos un lot més, perquè és comú per a tots els lots. I veiem també que en el moment d'adjuntar la documentació, doncs només cal adjuntar la documentació una vegada pel sobre A i ja aplicaria per a tots els lots. Fins aquí, el que us volíem comentar de les properes funcionalitats previstes a l'eina. Ara passaríem a comentar-vos una mica el que us dèiem que eren temes d'interès. I en aquesta primera part dels temes d'interès us volem comentar algunes funcionalitats que, com us avançava abans, que veiem que són funcionalitats que no són noves a l'eina, sinó que ja porten
uns mesos disponibles en l'eina, però que no es fa gaire ús o que no es coneixen i volíem fer com una mica de repàs de que teniu aquestes opcions disponibles i recordar-vos també per què es poden fer servir i com funcionen. Vale? Una d'aquestes funcionalitats seria el canal de comunicació amb les empreses. La idea amb la qual es va construir aquest canal de comunicació amb les empreses és per donar a les empreses la possibilitat de presentar documentació sense necessitat de que hi hagi un requeriment previ per part de l'òrgan de contractació. O sigui, que seria un cas en què l'empresa vol presentar documentació a iniciativa de la pròpia empresa, sense un requeriment previ. És la mateixa empresa que ens vol presentar una documentació. Aquest canal s'habilita una vegada ja han presentat oferta, no seria abans, i com us deia, seria per aquells casos en què l'empresa té la iniciativa per ella mateixa de presentar aquesta documentació. Quins casos d'ús us podríem posar com a exemple? Doncs, com us deia abans la Gemma, en el cas de que, per exemple, ha presentat una oferta que té errors i ha presentat una segona oferta que vol que substitueixi la presentada anteriorment, llavors ja ens ha de comunicar l'òrgan de manera fefaent la seva voluntat de que la segona oferta substitueixi l'anterior, doncs aquesta seria un exemple o un cas en què la mateixa empresa ens avisa de que ens vol comunicar això i seria a iniciativa seva, no? Que ens vol avisar d'aquesta situació. Un altre exemple de cas és, per exemple, si en alguna licitació cal fer alguna visita o cal concertar alguna visita a les seves instal·lacions o alguna qüestió que s'hagi de posar d'acord amb un horari i una hora concret i un dia concret. Doncs també l'empresa ens faria la proposta i ens adjuntaria la documentació i seria a iniciativa seva. Aleshores, aquest canal de comunicació de les empreses primer s'ha d'activar a nivell d'òrgan i ha de ser l'administrador d'òrgan que ho ha d'activar la possibilitat de rebre comunicacions per part de les empreses licitadores. Aleshores, des del perfil d'Elicita amb els permisos d'administrador d'òrgan, accedeix a les dades d'Elicita i activa aquest permetre comunicacions per part de les empreses. Com us deia, si activem aquesta possibilitat, les empreses ho veuen una vegada ja han presentat l'oferta. O sigui, ja tenen l'oferta presentada i els apareix aquest botó que és contacte amb l'òrgan de contractació. I quan cliquen aquest botó, apareix una finestra emergent que els hi permet enviar un missatge a l'òrgan de contractació, doncs, amb l'avís del que volen comunicar o la documentació que volen adjuntar. Aquí ens posaríem un petit text resumint del que necessiten comunicar a l'òrgan. Com us deia abans, aquesta possibilitat s'activa a nivell d'òrgan i ho fa l'administrador d'òrgan. Però sempre tenim la possibilitat que a dins de cada expedient concret deshabilitar això que hem habilitat per a tot l'òrgan. O sigui, aquest check, que si ho tenim activat, ens apareixeria ja marcat, per un cas concret el podríem desmarcar. Vale? Però bueno, en aquest cas seria que el tenim marcat i rebem el missatge d'aquesta empresa que ens diu que ens vol presentar un document o que necessita adjuntar-nos un document per comunicar-nos alguna cosa. Doncs el que faríem aquí seria activar, perdoneu, clicar aquest contacte amb l'empresa i el que faria és obrir-nos una pantalla molt similar al que seria a un requeriment de documentació. I aleshores, marquem l'empresa que ens ha fet la comunicació, li posem el títol del document i la descripció i aleshores acabem de configurar com si fos un requeriment de documentació normal i el que fem és enviar-li a l'empresa que veuria aquí en el seu espai de preparació i presentació de l'oferta veurien aquí doncs, que poden presentar aquesta documentació. Si cliquen a l'enllaç,
Adjunten la documentació que vulguin presentar, cliquen el botó Enviar, que sempre recordem que s'ha de clicar el botó Enviar, i una vegada que perdoneu, han clicat el botó Enviar, doncs ja arribaria a l'òrgan aquest document que l'empresa ens volia comunicar. Passem ara a una altra de les funcionalitats que ja tenim a dins de l'eina, però que veiem que no es fa gaire ús o que no s'entén el seu funcionament i que us volíem fer una mica de recordatori de com funciona i per a quins casos està prevista. Seria el cas dels requeriments de poder fer requeriments de documentació sense ús d'eines de licitar. Aquesta funcionalitat està pensada sobretot, o sigui, sobretot no, bàsicament, únicament, no? Per a aquells expedients que no han fet ús de les eines de licitació electrònica corporatives. En aquests expedients que no han fet ús ni del sobre digital ni de l'oferta telemàtica, però que després necessitem fer un requeriment de documentació amb totes les garanties que ens donen aquestes eines, no? Aleshores, en aquests casos és quan faríem aquest requeriments sense faríem ús d'aquests requeriments sense il·licitar. Aleshores, dins de la plataforma, en el moment que estem emplenant les dades bàsiques del nostre expedient, si com a eina de presentació electrònica marquem un no o marquem un altres, és quan se'ns apareixerà aquest camp d'ús de requeriments que haurem de marcar en aquests casos que haguem dit que no utilitzarem les eines de licitació electrònica, aquest camp ens apareixerà i serà obligatori. I aquí és on hem de marcar si volem fer ús o no. I aleshores el que hauríem de marcar en aquest cas seria que sí, que volem fer ús, i seria quan se'ns habilita aquesta possibilitat per poder fer requeriments sense ús de les eines de licitació electrònica. Per posar-vos un exemple en quins casos es podria utilitzar això, per exemple, amb els expedients que es fan amb CAT-COM. Seria un cas que el CAT-COM no utilitza les eines de licitació electrònica per presentar les ofertes, però sí que en alguns casos, quan després s'han de fer requeriments, doncs sí que es podrien utilitzar aquests requeriments dins de les eines de licitació electrònica. Aleshores, si marquem que sí, podríem fer un requeriment. Clar, el tema que hem de tenir en compte és que en aquest expedient, com que no hem utilitzat e-licita per fer la presentació d'ofertes, des del mateix expedient no tenim el botó d'e-licita per accedir al nostre espai. Llavors hauríem d'anar a l'espai genèric de llistat d'expedients de les eines de licitació electrònica i allà buscar el nostre expedient per poder fer el requeriment. Aquí també us hem posat un petit vídeo que us mostra com fer-ho, no? O sigui, estem dins de la llista d'expedients de les eines i veiem que aquest que té menys botons és el que no ha fet les ofertes i ens apareix només tenim l'opció de gestió de licitadors. Aleshores, afegim una empresa que no les tenim perquè no hem fet la presentació d'ofertes a través de les eines, llavors hem de posar nosaltres aquí manualment l'empresa i l'afegim i l'acceptem. I ara que ja tenim l'empresa introduïda, li podem fer el requeriment. Seleccionem l'empresa que hem introduït i és un requeriment normal com els que fem sempre dins de l'eina. Podem obrir un requeriment com es fa sempre dins de l'eina. Marquem el termini. I anem emplenant les dades necessàries per poder fer el requeriment. La descripció i la documentació que volem que ens aporti l'empresa. I amb això veiem que ja hem enviat el requeriment. Com us comentava abans, les empreses licitadores veuen aquest requeriment com qualsevol altre requeriment. Reben un enllaç per correu electrònic on
on quan ho cliquen accedeixen a aquest espai per adjuntar la documentació requerida. I llavors posen la documentació que necessitin i han de clicar el botó enviar per enviar la documentació. I sempre, una vegada han enviat la documentació, tenen l'opció de clicar el botó enrere per obtenir el justificant de la presentació. Veieu que si cliquen enrere, doncs tindrien el justificant, sobretot amb el número de registre d'entrada i la data i hora de presentació. D'acord? I l'òrgan veuria aquest requeriment. Aquesta part superior seria com hem fet l'enviament d'aquest requeriment i a la part inferior veuríem ja la documentació que ens ha portat l'empresa i la podríem descarregar. Tant la documentació com el justificant. O podríem descarregar la documentació com el justificant. Això pel que fa a l'ús dels requeriments sense eines il·lícites. Una altra funcionalitat que hem incorporat, però que veiem que també ens arriben moltes consultes i molts dubtes sobre el seu funcionament, és la possibilitat de fer procediments en fases amb un únic expedient i un únic espai virtual de licitació. Si recordeu, amb l'anterior plataforma i les anteriors eines de licitació electrònica, quan volíem fer procediments en fases, havíem de fer una primera publicació i després fer una segona publicació amb accés exclusiu i havíem de fer com dos espais virtuals alhora. Amb les noves eines, això ja no és necessari i ja es pot fer tot amb un únic expedient, amb un únic espai virtual. D'acord? Aleshores, qüestions a tenir en compte de cara a fer ús d'aquests procediments en fases. Primer de tot, recordar-vos que aquestes fases no tenen reflex a la plataforma. Vale? O sigui, aquestes fases es queden dins de les eines de licitació electrònica i el que serà visible a la plataforma serà només la primera fase i l'última i tota la resta quedarien com un intercanvi de documentació dins de les eines d'il·lícit. D'acord? Aleshores, què hem de tenir en compte? Llavors, que a l'hora de configurar-ho dins de plataforma, seleccionem que voldrem fer un procediment en fases, per exemple, marquem que el procediment serà un procediment restringit i configurem dins de plataforma i amb la primera fase d'il·lícita el que seria aquesta primera fase del procediment restringit. O sigui, només ho hem d'emplenar les dades necessàries només per a aquesta primera fase de procediment restringit, que és el que hem d'emplenar tant a plataforma com a l'inici d'il·lícit. D'acord? I fem aquesta primera fase com si fos un expedient normal, sense fases, com si fos qualsevol dels nostres expedients. D'acord? Aleshores, una vegada tenim aquest expedient, ja l'hem publicat i ja hem rebut les ofertes, és quan podrem fer ús d'aquesta possibilitat d'obrir noves fases i fer un procediment en fases per a aquests expedients. Aleshores, serà des de gestió de licitadors que podrem seleccionar si volem obrir una nova fase i en el cas d'aquesta nova fase també podrem seleccionar de forma alternativa entre les eines de sobre digital o d'oferta telemàtica i també podrem establir un termini de presentació d'ofertes diferenciat per a cada fase. D'acord? Llavors, és dins de il·lícita, una vegada ja hem rebut la documentació de la primera fase i ja l'hem obert, que ja podem començar a convidar aquestes empreses que volem que passin a la segona fase, que és en aquest moment quan comencem a configurar aquestes noves fases dins d'il·lícita. Abans no. Abans fem només la configuració de la fase inicial. D'acord? Llavors, a cada nova fase podem seleccionar a quines empreses volem convidar i també seleccionar quina eina volem fer servir, si el sobre digital o l'oferta telemàtica. I aquí també us poso un vídeo curt per veure com funciona. Aquí ja estem amb la gestió de licitadors, com us deia, i fem obrir una nova fase. Seleccionem quina fase és, el nom, la descripció, amb quina eina volem fer servir, si sobre digital o oferta telemàtica, el termini de presentació, amb la data i hora,
El termini al qual volem que comenci aquesta, que s'activi aquesta presentació, quan volem que comenci, si possible, la presentació d'aquesta documentació, i després seleccionem a quines empreses volem convidar. Afegim les empreses que volem convidar i anem a configuració de la licitació electrònica. En aquest cas, com que hem marcat l'oferta telemàtica, tenim les dades necessàries per fer una oferta telemàtica, tant documents, dates d'obertura i els correus als quals volem que ens avisi. Tornem al que estàvem preparant i hem de, deixem la configuració que hem fet, i hem de seleccionar sempre iniciar perquè es pugui activar aquesta fase. Confirmem i llavors aquesta fase, quan es troba amb l'estat iniciat, quan arribi el moment, o sigui, la data i hora que hem marcat com a inici de presentació de les ofertes, aquesta fase ja estarà activada i ja podrien les empreses presentar la documentació per a aquesta segona fase. Una vegada ja tenim aquesta fase activada, tant des de la taula amb totes les fases, tenim l'opció de copiar l'enllaç per enviar a les empreses perquè puguin presentar la seva documentació, o a la part també, a la pestanya d'empreses convidades, també tindríem la possibilitat amb el botó de copiar aquest enllaç per enviar per correu i que les empreses puguin participar en aquesta segona fase. Fins aquí el que us volíem explicar dels procediments en fases. Un altre tema que veiem que no es fa gaire ús i que també quan es fa ús genera molts dubtes i moltes preguntes és la qüestió de la possibilitat de la configuració multidioma dins de les eines d'Elicita. Com sabeu, la plataforma, la publicitat que es dona és multidioma i a les eines de licitació electrònica també és multidioma. També disposem de català, castellà, anglès i aranès per poder configurar les nostres licitacions. D'acord? I el que sí que us volem, bueno, per poder activar aquesta configuració, bueno, no activar, sinó emplenar aquesta configuració en els diferents idiomes, teniu la possibilitat d'aquesta icona amb el globus del món. Quan la cliquem, se'ns apareix la finestra emergent amb els camps de text per als diferents idiomes, no? Català, castellà, aranès i anglès. El que sí que us volem fer èmfasis i fer recordatori, que és molt important que recordeu d'emplenar la definició en els diferents idiomes, sobretot si modifiqueu el nom dels sobres o si feu constar qüestions diferents de les que venen per defecte a l'eina. D'acord? Si modifiqueu el que està establert a l'eina per defecte, com a nom dels sobres o configuració dels sobres, doncs és quan, sobretot, us demanem, bueno, us recordem que hauríeu de posar-ho en tots els idiomes possibles perquè les empreses que presentin la documentació, que accedeixin a l'eina en altres idiomes, tinguin la mateixa informació que s'hi accedeixen des de la versió en català. Una altra qüestió que us volíem fer recordatori és les esmenes a les publicacions quan es modifiquen els camps obligatoris. Com sabeu, quan hi ha noves versions de la plataforma, sobretot de la plataforma més que de les eines de licitació electrònica, quan es pugen noves versions de la plataforma, de vegades es modifiquen els camps obligatoris i s'incorporen nous camps obligatoris que s'han d'emplenar, ja sigui a l'apartat de dades bàsiques o a l'anunci de licitació. Aleshores, quan fem una esmena d'aquests expedients que estan en aquesta publicació, hem d'emplenar tots aquests camps obligatoris que són nous i que en el moment de publicar no els teníem emplenats. I ara, per fer la nova publicació, com aquests camps apareixen com obligatoris, els hem d'emplenar. I això ens afecta especialment quan fem una esmena de dates d'obertura.
perquè malgrat que és una esmena que fem des de les eines d'Elicita i que només estem modificant la data d'obertura, si en aquesta obertura hem marcat que és una obertura que s'ha de publicar, que s'han de fer públiques les dades a la plataforma, en el fons el que estem fent és una esmena a la publicació de l'anunci dins de la plataforma. I així és com ho interpreta l'eina. Llavors, per aquest motiu, malgrat que només modifiquem les dades d'obertura, ens demanarà que emplenem totes les dades obligatòries que hi ha en aquell expedient, tant a les dades bàsiques com a l'anunci de licitació. I això us volem fer èmfasi i recordatori ara, en aquest moment, perquè us, de cara al mes de juliol s'incorporaran molts camps, bueno, molts no, alguns camps obligatoris nous a dins de la plataforma amb la futura integració amb el Registre Públic de Contractes. I aquests camps començaran a ser obligatoris i llavors, en el moment que feu una esmena d'obertura, doncs us demanarà que empleneu aquests camps, d'acord? Llavors, són una sèrie de camps que hi ha a l'anunci de licitació, com el tipus de subministrament o la metodologia BIM, la clàusula lingüística, la clàusula ètica, marcar si és un estudi o un dictamen, les prescripcions tècniques socials o les prescripcions tècniques ambientals, o si són preus unitaris, sí o no. Tots aquests camps que ara passaran a ser obligatoris, doncs us demanarà que els empleneu si feu una esmena de les dates d'obertura. I també, com us comentava abans la Gemma, us volem explicar una mica aquesta incidència que s'ha produït amb la recepció de correus amb el domini gencat.cat, d'acord? Amb la recepció dels correus gencat. És una incidència que és aliena a les eines de licitació electrònica i a la plataforma. És una incidència que afecta a tots els correus amb el domini gencat i que també que es preveu que la solució és complexa i no hi ha una data clara de quan es solucionarà. Per això us volem explicar una mica les conseqüències que té i les accions mitigadores que hem fet per aquest cas. És una incidència que fa que determinats servidors de correus marquin com a no desitjades les adreces que venen amb el domini @gencat.cat. I aleshores, aquests correus amb aquests dominis doncs, no arriben en aquests servidors. O sigui, aquests correus s'envien, però no arriben en els servidors dels destinataris. Això ens afecta directament a les eines de licitació electrònica perquè els correus que s'envien automàticament des de l'eina són correus amb el domini @gencat.cat i, per tant, es veuen afectats directament per aquesta incidència. D'acord? Aleshores, que nosaltres hem detectat que aquesta incidència, sobretot, ens afecta en tres moments concrets d'aquest que és quan es fan aquests enviaments automàtics des de l'eina d'aquests correus a les empreses licitadores. El primer moment seria quan estan iniciant el formulari d'inscripció, d'acord? Quan les empreses licitadores marquen que volen presentar una oferta, el primer que fan és emplenar un formulari d'inscripció que els hi demana que els hi envia dos correus, un de confirmació de l'adreça de correu i un segon correu per activar definitivament l'espai per preparar l'oferta, d'acord? Que seria el correu d'oferta activada. Aleshores, l'acció mitigadora que hem fet és posar un avís dins de l'eina en el moment que estan emplenant aquest formulari d'inscripció que els avisa que si en 15 minuts no han rebut el correu electrònic, primer que revisin la carpeta de correu no desitjat, de correu spam, i comprovin que no està allà el correu. I segona, si veuen que ja no l'han rebut, doncs que tornin a fer la inscripció amb una altra adreça d'un domini de correu diferent. D'acord? Llavors, en aquests casos, el que haurien de fer les empreses, i tal com s'indica en aquest missatge, és tornar a fer el formulari emplenant amb un altre domini de correu diferent i llavors sí que rebrien aquest correu. Això pel que fa al formulari d'inscripció, que també creiem que és el moment en què té més,
més impacte aquesta incidència, perquè aleshores, si no reben aquests correus per poder activar l'espai de presentació de l'oferta, és quan es queden com en aquest punt bloquejat. I per això hem posat aquests avisos dins de l'eina i també hem fet avisos dins de l'eina de gestió de plataforma per comunicar-ho als òrgans de contractació i també hem fet un reforç al servei d'atenció als usuaris perquè quan es rebin consultes o preguntes sobre això, doncs que la solució és aquesta, és tornar a fer la inscripció amb un altre domini de correu. D'acord? I els altres moments en què l'eina envia correus automàtics hem detectat que són dos. Un és per demanar la introducció de les paraules claus per poder desxifrar les ofertes, que en aquest cas l'impacte no és tan gran perquè les empreses sempre tenen l'enllaç per a l'espai de preparació i presentació de les ofertes i en aquest enllaç tenen aquest botó que diu en enviar paraules clau, que si cliquen aquest botó, doncs poden presentar les paraules claus. I per tant, en aquest cas no seria tan greu si no reben aquest correu perquè sempre tenen la possibilitat d'anar amb l'enllaç i accedir. D'acord? I des del mateix enllaç de preparació de l'oferta, doncs allà poden clicar el botó. I l'altre moment en què s'envia també un correu automàtic des de l'eina és quan es fa un requeriment de documentació. Però com que us hem explicat ja a l'inici de la jornada, ja tenim integrades les notificacions amb els requeriments. Si feu una notificació alhora que un requeriment, doncs no hi ha cap problema perquè les notificacions electròniques no estan afectades per aquesta incidència. Llavors, l'empresa sempre rebria l'avís de notificació i podria accedir a la notificació i des d'allà també tenen l'enllaç per poder presentar la documentació. Per tant, si feu els requeriments amb la notificació alhora, si ho feu tot conjuntament, doncs aquesta incidència no ens afectaria perquè seria aquest cas de que els correus Enotum no estan afectats. I això seria per la part de temes d'interès. D'acord? Aquí, a l'última part, finalment, us voldríem fer el recordatori dels canals de suport i materials d'ajuda que teniu disponible. A la part pública de la plataforma, a la part superior, teniu aquesta desplegable de suport on el primer apartat és contacte, que és el que es veu aquí a la pantalla, que és un recordatori dels canals de suport i de contacte que teniu, que tenen tant les departaments i les entitats com les empreses licitadores. Aquí teniu tots els canals de contacte. Després també, des del gestor de publicacions, a l'apartat d'ajuda, que com us deia és aquesta icona amb l'interrogant a la part superior dreta, també teniu els materials d'ajuda diferenciats per àmbits, per l'àmbit Generalitat i aquest espai Moodle amb tota la documentació. I després, a l'OC, per l'àmbit local, també té el seu espai de suport. I després, també, per últim, fer-vos recordatori de que aquí, també a la part pública, a la part de suport, teniu el material d'ajuda per a persones usuàries, que és aquest material d'ajuda més pensat de cara a les empreses licitadores. Vale? Però que bueno, creiem que és interessant també que vosaltres conegueu que aquest material està disponible i que també per si alguna empresa us consulta o us pregunta, doncs que sapigueu que està aquí i que poden accedir. I aquí tenen els manuals de la plataforma, de l'eina d'Elicita. Després tenen també les licitacions per fer proves, per poder provar el funcionament de les eines. També tenen uns vídeos interactius on s'explica el funcionament de les eines, també el document amb els requisits tècnics necessaris per fer ús de les eines de licitació electrònica. També hi ha un apartat de preguntes freqüents i també uns tutorials i manuals que expliquen com signar un PDF i com utilitzar les signatures electròniques. I això seria tot per la meva part. Passaríem a la part de preguntes. Gràcies, Ceci. Vale. Doncs
Sí, comencem amb les preguntes que heu enviat aquí a l'apartat. Les primeres fan referència a la part més introductora que he exposat jo. En primer lloc, es planteja si una empresa presenta oferta i documentació signada manualment, de manera manuscrita, i se li fa, entenc, un requeriment d'esmena de que signi electrònicament, i no ho esmena, no ho fa perquè diu que no disposa de signatura electrònica, si seria un motiu justificat d'exclusió. Doncs efectivament és un motiu per excloure-la i sabem que les empreses estan obligades a relacionar-se de manera electrònica amb l'administració perquè la llei de contractes així ho estableix i és llei especial en aquest cas respecte de la llei de procediment administratiu comú que conté algunes excepcions per persones físiques. Per tant, efectivament, les empreses, una de les empreses i persones físiques, proveïdors, una de les obligacions que tenen per licitar electrònicament és obtenir, disposar de signatura electrònica. Que, de fet, tothom disposem de signatura electrònica des del moment en què tenim DNI, eh? D'altra banda, es planteja una pregunta que m'ha fet pensar que no havia explicat bé el tema de... no havia sigut prou clara explicant el tema de la data i límit del termini de presentació d'ofertes. Comentàvem, no, que era convenient, doncs, que no fos a l'estiu, que fos en horari que hi hagués suport, que fos dia hàbil, etc. I jo deia, feia dos apunts més. El primer, donar el darrer dia sencer, però també he dit que es doni que el termini finalitza en un moment en què hi hagi servei d'atenció a l'usuari. Val? El servei d'atenció a l'usuari és de 8 a 8, per tant, que com a molt tard el termini el posem que acabi a aquesta hora. No el posem a les 12 de la nit perquè si una empresa està a les 9, 10, 11 presentant, que ho fan sovint, sabem, no? Apurar el termini, doncs no tindria aquest suport. Clar, no confondre quan he dit que el darrer dia s'ha de donar sencer per complir amb els mínims legals que estableix la llei amb donar-lo fins a les 23:59:59. El que volia dir és que si la llei estableix el termini mínim de 15 dies, el dia que fa 15 no el podem posar fins a les 14 hores o fins a les 15. Si volem posar-lo, que és el convenient, fins a les 14, 15, 16 hores o dintre de l'horari que hi ha servei d'atenció, hem d'anar-nos al dia següent, perquè si no, no estem complint amb el mínim legal que estableix la llei. Val? Per tant, dia sencer, vull dir el 15, o sigui que com a mínim han de ser 15 dies, has de complir el mínim dels 15 dies. Si vols anar-te'n més enllà, perfecte, però del dia que faci 16. Val? I d'altra banda, plantejava també com a qüestió més jurídica en relació amb la resolució que és mental del Tribunal Català, la 4324, de que no s'han de fer els actes públics d'obertura i de la conveniència de notificar les actes de les sessions a les persones interessades el més aviat possible, es planteja si es pot substituir la publicació de les actes a la plataforma d'aquesta notificació. I la resposta és que no, perquè tenen finalitats diferents, perquè la publicació, l'obligació de publicar les actes a la plataforma l'estableix l'article 63 de la llei sense que es pugui substituir per cap altra actuació. Per tant, és una obligació publicar les actes i és una bona pràctica notificar-les el més aviat possible, com diu el Tribunal Català. La següent pregunta que hi ha, Cecília, Sí. ja és d'integració amb les Sí, de les notificacions, tu notificacions. mateixa. Sí, que diu, pel que fa a la integració amb les notificacions, la introducció del correu electrònic, si el licitador indica efectes de notificacions veus més d'un correu electrònic, hi ha alguna forma d'informar-los? El sistema només admet un. Sí, o sigui, a dins d'Elicita, com a correu efectes de notificació només es pot introduir un. A la plataforma podeu introduir més d'un i dins d'Elicita el que sí que es pot posar és com a contactes sí que hi ha més d'un correu. O sigui que si l'empresa ha marcat més d'un contacte en el formulari també s'enviarà la notificació, no només al correu a efectes de notificació, sinó a tots els contactes que hagi posat l'empresa en la seva inscripció del formulari.
Aquí diu, quan descarrego l'evidència de la notificació, no es veu el redactat de la notificació que hem enviat. Hi ha alguna manera que es vegi? Només aconsegueixo veure els arxius adjunts i les dades d'enviament. Clar, és que l'evidència de la notificació és un fitxer que genera Enotum, i genera Enotum i nosaltres el que fem és recuperar-lo d'Enotum, però el que és aquest fitxer és l'evidència de que s'ha entregat la notificació i que l'empresa ha accedit en un moment determinat. No hi ha el que és tota la documentació adjunta. Tota aquesta documentació el que heu de fer és descarregar-la vosaltres al vostre tramitador, però de forma paral·lela, no dins de la mateixa evidència. D'acord? Aquí diu, a més, a banda del correu que designa el licitador i introduirem, també s'envia la notificació de les adreces que va posar el licitador per preparar la seva oferta a l'eina de licitació. Sí, com us comentava abans, tot el que són les persones de contacte i les adreces electròniques de persones de contacte també s'envia la notificació a aquestes persones de contacte. I que es poden visualitzar, com us deia, dins de l'apartat de requeriments amb aquell símbol més en color negre, ja veureu totes les adreces de les persones de contacte. Diu, quan has comentat que si ja s'ha publicat a la plataforma la notificació comença a comptar des del dia de l'enviament de la notificació, o vol dir que si publico l'acord pertinent al tauler ja es garanteix que quan s'enviï la notificació es començarà a comptar el termini des d'allà? O sigui, això el que fa és referència a la disposició addicional quinzena de la llei de contractes, d'acord? Llavors diu, llegeixo textualment, eh? Diu, les notificacions a les que se refiere la presente ley se podrán realizar mediante dirección electrónica habilitada o mediante comparecencia electrónica. Això és el que us comentava la Gemma a l'inici de la sessió, que a Menotum ho fem mitjançant compareixença electrònica, d'acord? Llavors diu, los plazos a contar desde la notificación se computarán desde la fecha de envío de la misma o el aviso de notificación si fuera mediante comparecencia electrónica, siempre que el acto objeto de la notificación se haya publicado el mismo día en el perfil del contratante del órgano de contratación. Aleshores, clar, és si es fa la publicitat a plataforma de l'acte que es vol notificar. O sigui, si es publica alhora a plataforma i es fa la notificació, és quan comença a comptar el termini des de l'enviament de la notificació i no des de l'accés. D'acord? Aquí diu, un negociat sense publicitat seria un exemple d'expedient en fases? Sí. Sí, perquè tindríem diferents fases de negociació, podríem fer un expedient en fases. Diu, per experiència pròpia, quan fem esmenes d'obertura i ens trobem en fase d'avaluació, l'eina de licitació electrònica ens diu que publicarà una esmena. I en realitat no és així. No es publica cap esmena i tampoc es desa la nova data d'obertura. És el que us comentava, o sigui, les esmenes i les dates d'obertura o sigui, les modificacions de les dates d'obertura generen una esmena a plataforma i es fan visibles si hem marcat que volem que aquelles dates es publiquin a plataforma. Si és un acte que no es farà públic i no volem publicar-ho a plataforma, això no genera una esmena. És una dada que queda dins de il·licita i es modifica aquella dada, però no fa una publicació a plataforma. És només en aquest cas de que volem que les dates d'obertura es publiquin a plataforma. I no sé si hi ha més preguntes. Jo no No, veig. sí, no hi ha més preguntes, Cecília. Vale. Doncs, si no hi ha més preguntes, només ens queda recordar-vos que si teniu comentaris, propostes, observacions, peticions a fer respecte de les eines de contractació electrònica, que sabeu que estem sempre oberts a rebre-les. I també si teniu algun dubte, alguna qüestió que ens vulgueu traslladar, doncs que ho podeu fer també a través del correu
de la bústia de la Secretaria Tècnica de la Junta i agrair-vos l'assistència i dir-vos que ens veiem a la propera. Moltes gràcies. Gràcies, a reveure.